En aquest quadern es presenten junts els 3 articles de Joan Maragall sobre la Setmana Tràgica, que eren difícils de trobar. L'altre, hi ha una breu introducció de Pere Codina i també una explicació o la contextualització històrica que faig jo d'aquests 3 articles. Són importantíssims, s'han de llegir i rellegir i tenir presents perquè són, valgui l'expressió massa sovint usada, d'un profetisme extraordinari, d'una actualitat perenne. Els 3 articles potser s'han de llegir en l'ordre invers en què van ser publicats, perquè el tercer, que és el famós, més famós de tots, l'Església Cremada, és el que explica la raó de la seva visió d'aquells esdeveniments. Com sabem, en Maragall era molt amic de Torres i Bages i compartien moltes idees, però pel que fa a la Setmana Tràgica, les seves posicions són oposades. Torres i Bages va publicar una pastoral presentant aquells esdeveniments com la revolta diabòlica contra la religió, contra l'Església, i exhortava Torres i Bages a Maragall, gran publicista molt reconegut, pronunciar-se públicament sobre aquells fets. Però quan ho va fer va ser ben al revés del gran bisbe Torres i Bages, benemèrit per tants conceptes. I dic que s'ha de començar per l'últim article, el de l'Església Cremada, perquè tot parteix d'una missa que va assistir Maragall pocs dies després d'aquells esdeveniments, en una església destruïda pels revolucionaris, i repeteix Maragall, comença, jo no havia oït mai una missa com aquella, i repeteix una vegada i una altra, i l'última vegada, i en comparació puc dir que no havia oït mai missa. És a dir, els 3 articles s'expliquen a partir d'una experiència mística de Maragall en aquella celebració desproveïda de tot l'aparat cerimonial i parafernal i de decoració. Una església cremada amb el sostre mig ensorrat, les mosques que volen un raig de llum del sol que es filtra. Llavors ell entén la missa, el missa entén l'Església, el misteri de Crist, i entén la posició dels cristians en aquest món. I aquell clam, no torneu a tancar les portes, que s'ha d'obrir l'Església. El primer article que va fer Maragall a Barcelona, al contrari de tots els que parlaven d'aquells fets, que era per criminalitzar els incendis i destruccions i les morts que hi havia hagut, Maragall dona la culpa a la ciutat de Barcelona, que no hi ha amor. O sigui, és tot el contrari del que s'està dient. I després ve el segon article, que és quan s'estan buscant les represàlies i han començat ja els afusellaments, i la ciutat del perdó. Els culpables, més que aquells incendiaris, són els que han tingut amor i han fet que Barcelona fos una ciutat que no és ciutat, que no és poble. Aquest article és el que Prat de la Riba va censurar, no va permetre que es publiqués a la Veu de Catalunya. I el tercer article és el de la ciutat cremada. Uns articles esplèndids per regalar i per llegir a la festa de llibre. Bona festa de Sant Jordi.